Amb aquests episodis de pluja, el bo d'anar amb l'helicòpter, si és possible, si la meteorologia ho permet, és que d'aquesta manera te pots fer la composició de el que són carreteres, afectació de vials i tot el que són els passadissos i tal, per si estan tallats, si estan de tallar i per tal que la gent no ho prengui mal. Hem començat volant tot el que seria l'Alt Empordà, perquè semblava que hi havia molta afectació en quant a carreteres, lleres, els rius, algun riu que havia afectat alguna carretera secundària, i mentre anàvem cap allà doncs, ens hem trobat amb una granja de porcs que havia col·lapsat la teulada i posteriorment ens hem trobat amb un vehicle que estava enmig de l'aigua i no sabíem on era ben bé exactament la zona, fins que l'hem trobat que era una persona que havia fet una imprudència i havia anat per enlloc que no tocava i els bombers han anat de seguida. I l'altra cosa que nosaltres hem fet ha sigut anar a la banda sud, a la zona de Breda, Riells, Viabrea, que semblava ser que hi havia hagut un esclafit, on ja hi havia bombers treballant, i evidentment sí, era així perquè hi havia molts arbres caiguts que afectaven tant a nivell de carreteres i vials interns de la urbanització com també a l'interior de les parcel·les i fins i tot algunes cases que aquests arbres estaven recolzats. Fins i tot hem vist alguna teulada que havia quedat molt malmesa degut a aquest esclafit. Bé, en aquests episodis de pluja el que ens col·lapsa més és que la gent truca perquè els està entrant aigua, moltes vegades fins i tot perquè el mateix nivell freàtic puja i per tant se li inunda els baixos o els soterranis de la vivenda i clar, hem d'anar descartant allà on podem actuar perquè nosaltres pensem que fins que no hi hagi un pam i mig d'aigua les nostres bombes no poden aspirar. Clar, moltes vegades quedem col·lapsats per l'allau de trucades degut a que la gent ens truca per un parell de dits d'aigua i aquí evidentment no podem fer cap actuació.